Hola, avui ens posem a fons amb una cançó que s'ha convertit en un autèntic himne, Bruixes de Ginestar. Vinga, anem a veure què la fa tan especial. I comencem amb el moll de l'os. Aquesta frase, cal estar unides per fer força. Això és molt més que una lletra, És, vaja, una declaració d'intencions que ho impregna tot. A partir d'aquí, estirarem el fil. Bé, però abans de ficar-nos de ple en el missatge, posem-nos una mica en context, no? D'on ve aquesta cançó? Doncs les dades bàsiques les tenim clares. El títol, Bruixes, l'artista Ginestar i l'idioma català. I compte que una cançó cantada íntegrament en català hagi tingut aquest ressò és brutal. Val, però això són, diguem-ne, les dades tècniques. El que ens interessa de veritat és l'ànima de la cançó. Què hi ha darrere d'aquesta melodia? Vinga, a veure què hi trobem. I ara sí, anem al nucli, al cor de tot plegat. El missatge central, la idea que ho lliga absolutament tot. I tornem a la frase. És que cal estar unides per fer força és gairebé un manifest, condensa una idea superpotent sobre la solidaritat entre dones, que la unió fa la força, vaja. Ginestar no només ho canta, ho està reivindicant amb totes les lletres. Clar, perquè una cosa és tenir un missatge potent i l'altra és saber com fer-lo arribar, oi? I aquí Ginestar ho clava, perquè fa servir un símbol que tela. Exacte. Estem parlant del símbol de la bruixa, una figura que Ginestar agafa i, literalment, li dona la volta per complet. És que la cançó no deixa lloc a dubtes, ho diu claríssim. Les bruixes sols poden ser dones. Amb això, el que fan és un acte de reapropiació històrica brutal. Agafen una figura que sempre ha estat estigmatitzada i la converteixen en un símbol de poder, de saviesa, de sororitat, i ho fan exclusivament femení. És una declaració molt valenta, la veritat. Però atenció, perquè aquest missatge no només és per escoltar-lo, també es veu. El videoclip és clau, absolutament clau, per entendre aquesta idea de col·lectivitat que té la cançó. I és que, si us hi fixeu, al videoclip no surten 3 o 4 persones. No. El que veiem és tota una comunitat. I aquesta decisió visual no és casual. Reforça la idea principal, que no parlem d'un poder d'una sola persona ni d'un grupet tancat. Estem parlant d'una força que neix de la unió de molta gent. La força del col·lectiu, vaja. Així que després de tot això, Bruixes ens deixa amb una última pregunta sobre la taula, oi? En un món on tot canvia tan de pressa, quin poder real té un símbol com el de la bruixa per donar veu a les lluites d'avui dia? Potser la resposta a aquesta pregunta és, precisament, el que explica per què cançons com aquesta acaben sent autèntics himnes. Fins aviat!